Hola, em dic Noelia Giner i llegiré el Salm 138, Salm de David. Et donaré gràcies amb tot el meu cor, et cantaré lloances davant dels déus. M'inclinaré vers el temple de la teva santedat i donaré gràcies al teu nom per la teva misericòrdia i per la teva veritat. Perquè tu has magnificat sobre totes les coses el teu nom, la teva paraula. En el dia que vaig cridar, tu em vas respondre. Vas donar la força a la meva ànima. Tots els reis de la terra et glorificaran, Javé, quan hagin escoltat les paraules de la teva boca, i cantaran pels camins de Javé, perquè és gran la glòria de Javé, perquè Javé és excels, i mira l'humil i coneix l'orgullós des de lluny. Si camino enmig de l'aflicció, tu em faràs reviure. Tu estendràs la teva mà contra la ira dels meus enemics, i la teva mà dreta em salvarà. Javé ho complirà per mi. La teva misericòrdia, Javé, és eterna. No desemparis les obres de les teves mans.